bueno, ser positiu, ser alegre, no parlar dels polítics, no parlar dels banquers, i ja està, i pensar en altres coses i no mirar la tele. Jo el que he aprofitat és, jo gestiono una ruta que es diu la ruta al Cara Cremada, que és una ruta d'aquestes d'anar caminant diversos dies i tal, i bueno, avui es fa una oferta que qui s'inscrigui aquí a la llibreria, no només avui, comença avui fins al 30 de maig, doncs li surt 10 euros més econòmic, que ja el paquet en si ja és bastant econòmic, no? Vull dir, doncs encara l'hem rebaixat una miqueta més, doncs, bueno, per ajudar a això, no? A que la gent s'animi i que, bueno, que cal sortir, cal moure's i cal respirar i deixar anar totes aquestes notícies negatives i aquesta pesadumbre que ens estan fotent a sobre, que sembla que sigui pols i més pols. Bueno, jo aquest any tinc 3. Tinc el segon llibre de platges, de la Costa Brava, que agafa des de Palamós fins a Begur. Això ha de ser una col·lecció, segurament al final són 4 o 5, no sé. Ara ja ha sortit el segon. Després, també en Cossetània ha tret un llibre del Ripollès, 17 excursions, d'aquesta que té del que seria Asimut, que fa la col·lecció comarcal, i aquest és el darrer, el del Ripollès. I per últim, un mapa que he tret en piolet, que és un mapa que surten 40 excursions de la part de Saldes, Gósol, Pedraforca, Cadí. Bueno, doncs això, que sigui un bon dia, que faci sol, que la gent pugui sortir, pugui passejar, que compri molts llibres, que compri moltes roses i res, vull dir que alegria a tu. Per un dia que ens deixen estar contents, doncs aprofitem-lo.